De documentación requerirían Santa Ford y pues aquí al Turo de Gardel, pues que vos que diga sabe pujar, vale. Eso es una mica cansada y cuando vega un espadó castiga rosegan y entendré por qué os parlo. Uy, ya estamos arriba, mireu, ya veo allí el castell de Gardel, de Santa María de Gardel. O castell d'Estemple que van edificar aquí. Després a dalt, quan agafa aire, us ho explico. A més, he de treure la xuleta perquè no m'ho sé de memòria. Vinga, som-hi, cap amunt. A quines finyades! Ai! També es pot arribar des de la pista per on puja el cotxe. Però és que a mi me van las complicaciones del medievo, tu! ¿Qué quieres que te diga? Pues venga, vamos para arriba. Bueno, primer inconvenient, es veu que per aquí no es pot entrar. Ho dic per si algú puja a peu per aquí, que no cal que vingo. Perquè mira, porta tancada, fistifotri, Vinga, potser s'ha de trucar. No, que s'entre per aquí. Anem que l'entrada és allà, Fernando. Vinga, una marxalada, vinga. Apa, ja ho deia jo, les complicacions del medievo, vinga. Ai. Espera un moment que agafo un cavall. Vinga. Vamos, caballo, venga, vamos. Venga, tiré. Sí, senyor, gràcies per la seva informació. Aquí ho posi. Això. Ho veieu? Tira enrere. Domus Temple, La casa del temple. Pues apa, som-hi. Menos mal. Aquí ja. És que se pressuposa que els templers tenien certa cultura i sabien llegir, vale? Però és que jo m'he deixat les ulleres a casa! Vale, ja està, deixem-ho curt, cap amunt. Mira, aquesta penya d'aquí deu anar d'excursió a visitar els capestells del templer. Vinga, pues adeu, aquí una templera! Vengo a tomar possessió! Home, s'han d'enterar de qui van aquí, coi! Bueno, ay, ya está, hosti. Centre de interpretación, a mí eso de centro de interpretación me sobre. Lorde del temple, sí señor, aquí voy yo. Vamos, se van a enterar quién manda, ya no estoy farte. Sos casa meva y la vine a reclamar, venga. Ahora ni va a preguntar si se ha de pagar. Pero yo, evidentemente, no pagaré un ral, no me faltaría, hosti. Después que el meu rebe-rebe-rebe-rebe-rebe-rebe-rebe-rebe-savi col·laboreix fotent fora els sarraïns, només faltaria que ara em toqués de pagar. Jo vinc a reclamar les meves comandes, que em deuen, coi, per herència. Bon dia. Bon dia. Soc patuca de cartellà, així que no em tocarà pagar. O no? Com que no? ¿Cómo que tengo que pagar? No pots això, Al meu rebe-rebe-rebe-rebe-rebe-savi ja li devien un munt de calés per fotre fora els sarraïns, O sigui que jo vinc a reclamar el temple. Bueno, Patu, que si no t'importa, t'apartes, nosaltres pagarem, no volem que cridin a la policia. Vale, bueno, vinga, som-hi. Bueno, acabem d'entrar, I ara estem, per exemple, estem a la banda septentrional que diuen d'aquesta muralla, que és de lo que es conserva junt amb aquell torreó, val? Aquest turó ja té la seva història, Perquè a l'any 49 abans de Crist, el consul i César ja va tenir un enfrontament amb un tal Afrani i Petroni o no sé què. Què? És igual, ho llegiu, Ho busqueu a la Wikipedia que ho posa tot. Pues això, ara d'aquí una estoneta entrarem a dintre, I us ensenyaré, pues això, les meves possessions. A veure, la guia no posa res, vale? Però en un document antic del segle XII del meu avi cartellà hi
ja explicava que aquesta zona d'aquí era una morra per tancar els que es portaven malament. I amb algun xerraí que els hi havia fet la punyeta també el fumien aquí, eh? I després a veure si li podien sonsacar informació per acabar la reconquista de Lleida, eh? Que estava la cosa fumuda, eh? Fumuda. Se van fer una mica de mal, eh? Vinga. A veure, aquest és un moment molt important perquè aquesta frase que hi ha aquí en latí, que és una expressió preciosa, non nobis domine, non nobis sed domine tuo ad gloriam. Està incompleta perquè faltaria la paraula propter al final, perquè llavors la traducció seria nada nuestro, señor, nada nuestro, pero tu... Pero... Nada para nosotros. Lo he dicho mal y entonces me he colado, corta. No, espera, es... Nada para nosotros, señor, nada para nosotros. Pero por tu nombre y por tu gloria, ¿no? Para tu nombre o para... Algo de eso, ya lo pondré, ¿vale? Es que, ¿sabes qué pasa? Que me falte la última palabra y me perdo. Pero aquí son el millón de a ti. Qué bonito. ¿Eh? ¡Ay, mire! ¡Mire! ¡No me voy a pasar! ¡Ay, mire! ¡Pere de cartilla! Gràcies a això que he pogut avui. Ostres, si em veguessis des del cel, que vinc a recuperar el Toro de Gardeny per la família. Oi! I per l'orde. I per l'orde del temple, esclar. Vinga, som-hi. A veure, com que vaig entrar a la visita i us donaran un paperet on hi ha tota la informació i ara no us diré noms i dates i tot això, que seria un rotllo aquest vídeo, vale? Anem a veure la cosa més material, a veure un moment que... això sí, abans de menjar, pregar, això està clar, eh? Perquè lo primer és Déu, eh? La fe i el nom de Déu. Encara que després diguin que sí, és que teníem molt poder, molt d'això, el que vulgueu. Però el que ens ha mogut sempre a l'ordre del temple ha estat Déu, el protegir, los pelegrins, la obra de Déu. I el nom i la glòria de Déu, tal com diu Adal. I per això pues, recuperàvem les terres cristianes i per això volíem tenir, volíem també tenir Jerusalem, la terra cristiana per excel·lència. Ui, m'estic enrotllant. Bueno, és que com a templera no ho puc evitar. Mireu aquí, està molt ben ambientat això, perquè pugueu veure una mica la vida que feien, una vida bastant estoica. Aquí, bueno, ara ho tenen a les fosques, però està bé, perquè així s'hi veu, és un moment d'oració, eh? I que estan aquí, orant, i el que no es veu gaire, es veu molt fosc aquí. Bueno, és igual, ja us faré una foto, us ficaré una foto, eh? Perquè ho veieu, i si no ho veniu a veure, eh? I està molt bé perquè estan tots així vestits, amb els hàbits i les robes típiques de l'època, eh? I us podreu pujar en situació, vale? I ara anem a un lloc xulíssim, que us encantarà. Som-hi, veniu per aquí. Fa una mica de por perquè estan les fosques. Entrem a aquest túnel, mireu quina sonoritat comença a tenir aquí dintre ja. Això és massa i espereu que arribarem a un lloc que s'està molt fresquet, que jo no sé si seria un pou de gel o era allà on guardaven els xorissos i les llangonisses i tot el que havien de menester per menjar, però s'està, fixeu-vos fins i tot en la sonoritat que té. Antepassats cartellà, que em fumbrien una clatellada de pica gotine. Pa que no se digui que no ho torno a intentar, eh? Xaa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 a
Doncs sí, volia fer un petit esforç per aquest salve, Regina, perquè és que los templers eren molt, molt, molt de la Mare de Déu, molt devots de la Mare de Déu, eh? La Mare de Déu és, bueno, vosaltres si em coneixeu a mi en altres vídeos per los meus viatges a Montserrat, a la Moreneta... Patuca, això no ve al cas. Vale, vinga, adéu. Volia parlar del Grial, és que el vaig trobar l'altre dia. No ve al cas. Vale. Tu t'imagines en aquells temps que guardaven aquí aquelles botifarres fetes de sang tan bones que ara la gent pica diu, ei, això desagrada, i qui no ha vivido en el medievo no sabe lo que es el buen comer, jo. Ui, tu saps lo bo que està allò i el pernil i tot. Mira, ha caigut no sé què de dalt. Ara han tirat algo. Vinga, fins ara. Amb aquest caminar de solemnitat i com a bona templera aniré pel costat del mur. Perquè no deixo de ser una soldada de Déu. Encara que sigui de les milícies, eh? Porto una vida conventual i devota i casta i pura, eh? Dedicada absolutament a l'obra de Déu. Com a bona templera em retiro. És hora de pregar. Però tornaré d'aquí no res, eh? Vinga. Anem pujant a la planta superior, eh? Després ja anirem, que hi ha com unes escales així de cargol, des de les que pot sortir al terrat i des d'allí tindrem una vista de la Seu Vella, que llavors, és clar, no es veia la Seu Vella, perquè no hi era. Llavors el que es veia era, doncs, el Palau de la Suda, i les edificacions dels sarraïns i tot això. I aquí el turó tampoc. Aquí el turó, el que es fa i el que es conserva del segle XII és una part de les muralles i la torre de l'homenatge, que en diuen. Però tot això es fa després, després de la reconquesta de la ciutat de Lleida. Aquí en aquests panells podreu veure fotos, molt interessants. Aquí, un senyor templer. Aquest no seria pas el cartellà aquest, ostres, dic de certa retirada, eh? Potser sí, no ho sé. Em sembla que no, perquè en aquella època, si no m'equivoco, no es podien fer fotografies. Firma el sostre. Prou, prou, qui vulgui que ho vingui a veure, home. Aquí hi ha, aquí damunt, pues, una pena de significació, suposo, pues, de això de la vaixella, suposo, com que aquí és un... posen allí, no sé què, del centre escènic, pues, deuen significar aquí coses. Ja m'enteraré, ja us enterareu. I aquí hi havia un document molt interessant, així per dir-lo, que passa que estava en català modern i he dit, va, si no està en català medieval, per què dir-lo? Vinga. Això us he dit abans que anava a pregar, però em sembla que no. He vingut a agafar l'espadó perquè m'arriben informacions de quins estan per entrar per la frontera en fascinerosos, que haurem d'anar a reduir. No sabem qui són ni res, però bueno, és la feina de l'Orde del Temple. A més, ens havia d'arribar una, ens havia d'arribar uns pelegrins, i venen pel mateix camí. I com que la nostra feina és de protegir tots els pelegrins, pues som-hi, anem cap allà. A veure si puc amb aquest coi d'espasa. Que pesa, ai, la Mare de Déu, que no puc. Hosti, ai, però heu vist? Quin tros d'espasa, però com l'ha d'aixecar jo això? No pot ser, no pot ser, donem una més petita. Bueno, ara m'han donat una de la mida, vale? Una mica més petita, és més moderna, no? Potser no dona el pego, però és igual. Me sembla a mi que un cop te la claven se te'n rep un pinfla de quina època és, vale? Vinga, som-hi! Vamos por ello! El que faré primer, és pujar, com qui puja a la torre de guaita, per veure per on ve l'enemic. Perquè, clar, ara fotrem aquí, a sortir i atacar, sense saber per on venen, saps? Perquè si una cosa tenia el medievo és que no havia internet. Llavors, clar, les notícies t'arriben com t'arriben. I després no saps ben bé, no, si les notícies són certes, coño, vejo, com canse, hòstia, això. Si les notícies són certes, o si no són certes, o què coi t'estan dient. Encara queda aquí. Ai, ai, ja, ostres, al pas que anem hi haurà de marxar. Ui, això és llarg, eh? És llarg, eh? Mira, bueno,
Uy, ya está. Ya arribem. Uy. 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 Madre de Dios. Uy. Uy. Vine. Ahora. Ahora vine. Y aquí. Me va a hacer una vuelta de general. Desde aquí. Desde aquí, pero sí. Uy. El venque. Me fue la capa que no veí. Ya me he visto con los, la capa. Que este manía es de los medievales. Porta capa sin tontería. Desde luego yo podía buscar un equipamiento como de espera. Y que busco ya una que veo. Aquí que veis. Aquí, sí, sí, aquí, perfecto. Aquí. Mami, ya voy a que venite a ver. ¿Eh? O si un bella. Pues total ya no llere. Total ya no llere. Y seguramente. Pues es bello. Pero aquí la puntita. Había todas las edificaciones andalucinas, pero abajo no. Digo, bueno, pero abajo no, abajo no había rey, sino boscos, caminos y todo. Pero aquí, al voltant, pues se abría edificaciones. ¡Oh, la capella! ¡Ostras! ¡Ay! ¿Qué? Pero bueno, ya está bien, ¿eh? Yo aquí dar ya un poste. Ya ven, muy cuidado porque que estas escaleras son así una mica enrevesadas, saltan firme, mira, ¿no? Escaleras aquí te de cargol. Uy, se mareja, venga, de baixar por aquí. Pues es que yo ya estoy acostumbrada a volver, es que no porto la sal. Llavors me lo baixo tot de una refilada. Aquest raconet d'aquí m'ha llegit una carta amb un document del meu revisavi. Aquest raconet d'aquí de vegades que ho tenien com a més tancadet i es ficaven a espiar a veure què deien els de baix, a veure si confabulaven, eh? Perquè de vegades, escolta, havia cadascun que porfiava de l'altre que no veus. Això, escolta, que a l'ordre també havia els seus merdes, eh? Vinga. En todas las casas se cuece de abajo, pues con sapillón, venga. Y sembla petita eso, ¿eh? Y digo, el temple no hay re, petitet. Es que como si se ha voltado una mica, ¿eh? Y el cosete es aquí, ¿eh? Mira, quina pena que estigui tancat. Això deus una torreta com l'altra, ¿vale? També deus anar cap a dalt. És mona aquesta. Però aquesta també va cap a baix. O sigui, per aquesta podem baixar després. O no? O sí. Ahora me han cambiado de puesto, menos mal, porque aquí no toca el sol, es que me estaba escaldando. No os miro porque no puedo traer la vista de allá, maldito. Mira, si vengo por allá, y yo aquí, como un clavito, aquí aguantando estoicamente, ¿eh? De momento, le butifarra la catalana, me ha arribado la noticia de que ya se les han fotut totes, o sigui, porque per sopar me sembla que ni pan formatge, vamos. I ara fot un vent que arranca collons de gosso i estic aquí patint com una desgraciada, eh? Perquè estic així com equilibri aquí a la muralla. Hosti, saps que una putada d'aquest vídeo que estem fent ara perquè...
que resulta que se presupone que castiga al medievo y allá al fondo se va un foco del siglo XXI. Todavía párate a pensar. ¡Me han cagado, pero vea! A veure, com se pressuposa que defilaven i adar-me sin tanque en l'església? Però què és això? Com podeu tancar l'església? Que sóc de l'ordre del temple? Oh! Que sóc la patuca d'Artellà, però què feu? Ui... És que no sóc una templera gaire llesteta, només calia... s'estirava cap a fora, vale? Hosti, buah, xxt, xxt, silenci, silenci, que estem al temple. Ara he entrat al temple i vaig a pregar. Aquesta la podreu veure al museu, vale? A Santa Maria de Gardeny, l'advocació d'aquest temple. La Mare de Déu, amb el nen en braços. Oh, Mare de Déu divina, preciosa, pulcra. Oh! Ai. M'he descobert el cap per respecte a la Mare de Déu. Ara que de tant en quant hauré de dir als altres germans de l'Orde que a veure si quan els hi toqui que passin l'escombra, eh? Que l'altre dia la vaig passar jo. I està molt bé això, sí, de les obligacions tenir-les per després no fer-les i que les faci un altre. Si jo us he dit jo que en tot lugar se cuecen habas. Bueno, pues ya marxo, eh? Venia a reclamar el castell, però sabeu que he estat pregant una estona, eh? A Santa Maria de Gardeny i he escoltat com me deia Patuqueta, vale, vale que tu vas ser, que tens avantpassats templers de l'ordre que vulguis, però no siguis tan punyetera, que no veus que la gent de Lleida ha de visitar aquest lloc i l'ha de conèixer, i al final he dit, bueno, vinga, va, va, és igual, no me'l quedo, va. Deixarem que la gent el visiti, eh? Us recomano que ho visiteu, eh? I us ha parlat Patuque Floritis, corresponsal de TV3, el canal que tu veus, perquè arribem allí on arriben els teus peus. Apa! Bueno, jo no considero la feina acabada si no me preso una cerveseta. I què millor, que millor que venir aquí amb aquest cafè que és un cafè, si es veu el lletrero, eh? El cafè de l'ordre del temple, vale? Aquí segurament me donaran de menjar i beure gratis, suposo, si són de l'ordre del temple, digo, no sé. Vinga, fins ara, adéu.